Vaig començar al departament, sobretot a l'estaf directiu, només hi havia homes. I sí, clar, per mi eren els homes els que ocupaven els llocs de responsabilitat al departament. Però de forma molt natural s'ha anat canviant. En las reuniones normalmente estoy sola. He trabajado muchos años, 10 años en obra pura y dura. Y sí, era de las pocas mujeres. Vull més dones al cos de la Policia Portuària de Barcelona. Hem d'aconseguir que es presentin a les convocatòries moltes més dones, perquè així aconseguirem augmentar el número de dones al cos. Incluso yo lo tengo normalizado. Para mí lo habitual es ir a reuniones y que sea la única mujer. Creo que en el puerto hemos mejorado en los últimos años, pero también creo que hay muchísimas cosas por hacer. Yo destacaría la conciliación familiar como una de las mejoras que sí que he visto reflejadas en primera persona. A nivell d'uniformes sí que hem millorat moltíssim. Quan jo vaig entrar portàvem uns pantalons d'home, una camisa d'home. Per mi l'important en el món de la dona és que les dones puguem assumir o que ens donin les oportunitats per arribar a càrrecs de direcció. Venimos de donde venimos y todo es un proceso. Entiendo que poco a poco las mujeres van ocupando ciertos puestos que antes no podían. Ellos no vean raro o no vean extraño o hayan normalizado que no haya mujeres, creo que es un error de base que deberíamos intentar trabajar. Som diferents, no? Però alhora som iguals. Tenim les mateixes capacitats i, evidentment, per això s'ha de defensar i s'ha de tendir a la igualtat en tot, en els llocs de treball, en les oportunitats, bàsicament en tot. Podem ser dones, podem ser mares, podem tenir una família i no hem de renunciar a la nostra carrera professional. Ja a nivell cultural, jo penso que s'ha de trencar una mica. I la feina policial ha de ser un reflexe de la societat. A la societat hi ha dones i a la societat hi ha homes, i la policia ha de ser aquest reflexe. Son los modelos los que nos permitirán no darnos cuenta de que aquí hay una mujer o dos o tres. Cuando dejemos de hablar de esto, un 8M, será cuando se haya superado todo.